Més de 2.200 alumnes de sisè de primària i primer cicle de secundària coneixen i practiquen aquest esport que és el triatló. El triatló el bo que té és reunir a 3 disciplines fonamentals de la pràctica esportiva com són la natació, la bicicleta i la cursa a peu. La natació en edats molt tempranes és la millor opció per començar a fer esport. Tots sabem que els nens i nenes comencen a nedar des de ben petits. Llavors és la primera opció d'esport que tenen els nens. Després la cursa a peu, evidentment, com a preparació física de qualsevol altre esport, té present la cursa a peu. I ja quan hi afegim la bicicleta és quan tenim el nostre esport, el triatló. El triatló comença amb 50 metres nedant a les platges de Llevant. Fem un circuit d'uns 2 quilòmetres en bicicleta per la plataforma marina del Fòrum i acabem corrent també per aquesta plataforma 1 quilòmetre arribant a la marina del Fòrum. Veiem que el triatló és un esport que uneix aquestes 3 disciplines i que dona als alumnes una visió molt global de l'esport. Hi ha nens que s'han d'esforçar per aprendre a anar en bicicleta, per aprendre a nedar, per tant, estem treballant el valor de l'esforç. Després la solidaritat, perquè ells abans de fer la prova intenten posar-se per grups i córrer junts i animar aquests companys que els hi costa una mica més. I finalment també hi ha no només el valor, sinó també la recompensa de l'esforç realitzat, del sacrifici de començar la prova, d'esforçar-se contínuament. El triatló aporta molts valors. Un dels fonamentals és el companyerisme, l'amistat. És un esport individual, però l'entrenament que tenen que fer aquests nens nedant, anant en bici, corrent, és sempre en grup. És molt important entrenar en grup per triatló. I dintre d'aquests grups és on es forma aquest valor importantíssim que és l'amistat i el companyerisme. Perquè a part de que ja m'agrada l'esport, això ha sigut com el resultat del nostre esforç. També m'ha agradat anar a la platja a nedar i anar en bicicleta. Quan ens han dit que comptaríem fins a 10, doncs jo m'he posat una mica nerviosa i després hem començat a córrer tots i l'aigua estava freda. Ens ho hem passat molt bé. La prova ha sigut nedar, perquè a més de que he sortit jo primer de l'aigua, que he sentit com, no sé, he sigut el primer a veure si arribo a guanyar la triatló. Sí, això m'agradaria tornar a fer-ho. És una bona experiència i m'ha agradat fer-ho amb el col·legi. Amb el triatló tenim moltes emocions. Des de la primera de la sortida de l'aigua, quan estem pendents que sabem que el mar està en bones o que està pla o que per on va la corrent, quan ens tirem a l'aigua, normalment freda, quan nedem fins a la primera boia, quan ens trobem amb tothom que vol girar al mateix temps que vosaltres, la sortida de la natació, córrer fins a la bicicleta, canviar-se ràpidament, posar-se el casc, agafar la bicicleta, tot són emocions, tot és una situació de rapidesa, tot passa en breus moments i al final l'emoció, l'adrenalina final de córrer fins a la meta final.